Avui prepararem un plat molt fàcil i ràpid. Necessitem un ou, tomàquets cirerols, una cullerada de farina o maicena, llet, formatge, sal i oli i herbes al gust. Untem amb una mica d'oli els recipients. Han de ser una mica grans, ja que el preparat s'infla durant la cocció. Tallem els tomàquets per la meitat. És imprescindible o explotaran. Posem els tomàquets i el formatge ratllat a daus petits o ratllat. Preparem la llet, l'ou, la farina i una miqueta de sal. Ho batem bé amb les varetes manuals o elèctriques. Omplim la terrina amb aquesta preparació. Posem una mica d'herbes per sobre. Ho fem coure a 800 watts entre 3 i 4 minuts. Comprovem el punt de cocció punxant-lo amb un escuradents. Com veieu, més fàcil impossible. Escriviu-me als comentaris què us ha semblat i no us oblideu de donar-nos un like. Gràcies i fins aviat!